Segona edició de Nit de Compres al Passeig, i enguany la dupliqueu, no? Avui sí, sí. I a l'agost una altra, no? Per què? Per què? Pues perquè la gent l'any passat se va quedar molt conforme de com havia anat a l'agost i l'opinió era que el turista que ve ara al juliol no és el mateix que ve el 15 d'agost i per tant el que volíem és arribar a la major part possible de gent. Estem, no hem presentat és Àngela Pereda, encara que tothom ja la coneix, la presidenta de l'Associació de Comerciants. Suposo que el calor, la calor en aquestes primeres hores sí que deu ser una mica eucànica. Pues ara la veritat és que a les 6 ja estàvem aquí en tot muntat i se notava una miqueta de calda que pujava de terra. Ara es comença, ja són les 7 i una miqueta, es comença a fer ja una hora una miqueta més acceptable i de fet la gent, hi ha molta més gent. Evidentment, el temps acompanya a la vista de la gent. Quants de comerços participen? Ne som 26. Sí, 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 és una quantitat prou respectable, pues sí, no? Sí, la veritat que està molt bé i, bueno, hi ha gent que no ha pogut sortir per raons de que són alienes a la seva voluntat, però que segur que a l'agost estaran en datos. Per acabar, el criteri més o menys ve a ser com les botigues al carrer, no? Anar traient no, gent, o... a veure, el concepte de Nit de Compres al Passeig és mostrar els comerços de l'Associació de Comerciants i del Comerç de Vinaròs al visitant. Nosaltres sortim ara en els preus que hi ha als comerços. Ara han començat les rebaixes, el mateix preu del comerç està aquí, ja, al passeig. Perquè no és ara un moment igual que no, les no. èpoques en què es fa les botigues no, al carrer. No, botigues al carrer és per a liquidació. Això ja és, ara és època de rebaixa i sortim en el mateix preu que tenim als comerços, sortim aquí per mostrar el nostre producte i que la gent vegui i que vegin on estem i direccionar-nos una miqueta als nostres comerços. Molt bé, que vagi bé la jornada. Moltes gràcies, això esperem.